Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Els socialistes de Sant Andreu de la Barca van omplir el pavelló esportiu l'11 en l'acte de presentació de la seva candidatura. Un acte festiu amb sopar inclòs i pagat per cadascuna de les 400 persones que van assistir a la presentació. Mica a mica el cap de llista Enric Llorca va anar presentant la totalitat de la llista electoral. L'actual alcalde de la ciutat, Enric Llorca, i cap de llista per setena vegada a la reelecció, va destacar diferents punts del programa electoral. El Partit Socialista cumple sus compromisos. Lo habéis visto aquí. Cumple sus compromisos. Y lo que queremos es tirar adelante y hacer que cada vez más San Andreu sea la mejor ciutat del Baix Llobregat. Van anar repassant àmbit per àmbit, adquirint compromisos. Abans de tres anys podreu comprovar que tenim un nou ambulatori, un nou CAP, molt més gran que el que tenim ara. I no deixem d'augmentar les places per les escoles Bressol. Aquí está en Tutom que una plaza, en una escuela de Resort municipal tindrá plaza. Hemos puesto en marcha unos pisos de alquiler social, alquiler asequible, para decirlo de alguna manera. Vamos a hacer un centro de nuevas tecnologías para los jóvenes. Dentro de poco lo vamos a inaugurar eh, en el Palau. ¿Pero recuerdan qué? que les grans transformacions d'aquesta ciutat l'han fet els socialistes. I per mostrar-ho de forma gràfica, ho va fer amb un vídeo de 35 compromisos que el PSC adquireix amb la ciutadania. Si nos dan la confianza, vamos a cumplir todos esos compromisos. L'acte es va tancar amb tota la candidatura a sobre de l'escenari celebrant l'equador de la campanya i enfilant la recta final va renovar la confiança de la ciutadania de Sant Andreu.